Bueno, ya estamos por aquí otra vez. Hoy vamos a hacer un poco de faena. Vamos a colocar unas tuberías para ir preparando los huertos para sembrar un poquito todo lo que es cosa de invierno. Bueno, ahora vamos a desliar un poco las tuberías y preparar este huerto. Tenemos que entregarlo para otro cliente. Y bueno, iremos preparando ya todo lo que es el tema de riego. Pues lo principal, ¿me entiendes?, para preparar los huertos es poner las generales, ¿me entiendes? Una vez que están las generales puestas, pues ya se van tirando los ramales. Mis clientes la mayoría son peninsulares, porque prácticamente el mallorquín aquí, porque casi todo el mundo tiene su trozo de tierra. Nosotros peninsular, que vinimos aquí, y es muy diferente, que aquí prácticamente no somos todos los que tenemos terrenos para poder. Entonces lo que hacen es alquilar el trocito este y aquí se van entreteniendo. ¡Guau! Sí, José. Hombre, buenas tardes, ¿cómo estamos? Ahora Muy llegan bien. dos amigos preparados a matar todos los bichitos que hay en el campo, que no se coman las coles, y os voy a dejar con ellos aquí. No, es que el campo cría lo bueno y lo malo. Lo bueno y lo malo, es que tiene que estar así, lo bueno y lo malo. Lo malo se cría antes. Pero de todas maneras estáis jubilados, usted no tenéis otra cosa que hacer. De verdad que sí. Con dos piedras vais cogiendo los bichos y los vais matando. Jubilado de la mujer, coño. Coño, pero si se venía aquí escapado. Venga, José. Hasta luego, José. Hasta luego. Vamos a ver lo que hacemos. Pues yo soy de la parte de Teruel y, en fin, con esto nos entretenemos un poquito. Pues eso, aquí más o menos sembramos a la primavera, sobre todo tomate, pimiento, que tienen un sabor distinto. Luego también algunas judías, coles, un poquito de todo. Pero ahora, cara al invierno, pues eso, poca cosa. Y ya te digo, sin nada de abonos ni cosas raras, simplemente estiércol, y va muy bien la cosa. Con los vecinos al menos toda la mañana la charrera, uno siembra una cosa, otro otra, y vamos aprendiendo pues unos de otros. Esto es la experiencia más que nada. Mira, ahora prácticamente estas acelgas y esto y estas coles, pues en 4 días han puesto estupendas. Mira, la lombarda, hace 10 días que están puestas. Claudia, Laura, mirad. Una lombriz de tierra. Mirad. ¿Sabes? Hay que dejarla en su sitio. ¿Sabéis por qué? ¿Por qué? Porque estas descomponen la tierra y hacen abono para las plantas. Son muy buenas. Bueno. La dejamos ahí, ¿vale? Això, de sort, és una cosa que, primer, t'ha d'agradar, i segona, has de tenir molta paciència, perquè sempre hi ha una cosa o l'altra. I has d'estar al tanto, perquè si no te quedes sense res. Això perd més això que la leche, coño, que pot haver passat aquí. He fet la mescla de veneno per els bitxos, per les coses, i quan he enroscat bé això, pues m'ha perdut un poc. I ara l'he de tornar a carregar. Bueno, jo vaig venir aquí perquè la meva filla, quan me va retirar, claro, va veure fent feina tota la vida fora de casa, que tenia un negoci propi, i va dir, si el papà no cercam alguna cosa, se mos queda dins la casa. Estic aquí esquitxant, després d'esquitxar, pues, de perva, i quan ve la cosecha, normalment, quasi tot la regalo, perquè si no la meva dona me diu que no val més verd. Jo vaig venir d'Albacete en 5 anys. Millor dit, me dugueren, perquè mon pare i ma mare van venir i 2 germans més. I van viure a Palma 2 anys, 1 any i pico, vaig congregar a Palma, la primera comunió, i molt anàrem a establiment. I, clar, dins d'establiments, si no comences a xerrar mallorquí o bon temps, vas malament, perquè és vera que dins les classes és espanyol, però de fora... I mira, a poc, és vera que un al·lot de 5 anys o 6 anys o 7 anys ho agafa tot d'una, igual no sap escriure, evidentment, però llavors no t'ho exigint escriure. Només que t'entenguessis i poguessis xerrar amb tothom. I jo, la veritat, mira, estic molt content de la Mallorca,
no tinc cap impediment de ser un foraster de Mallorca, perquè avui en dia no és així, però antigament un foraster era un foraster, ho hem de tenir en compte. Però bueno, no me vaig sentir mai maltractat, amb la qual estic molt content de ser a Mallorca i jo d'aquí m'he esforat. Antonio, hemos Hola. visto una lombriz de tierra. Sí? Sí. Ostres! I què heu fet amb ella? Bueno, la hemos dejado en la tierra para que pueda hacer abono. Sí? Sí. Està bé, perquè els coquillets són bons per la terra. Veniu amb jo a sembrar. Mira, jo estava sembrant tulipes, bé, bulbos de tulipes, no? De bulbo de tulipans. Sí, aquesta me pareix que has rebut un cop. Está vivo. Vinga. Tu primer, Laura. Sí. Estupendo. Posarem això aquí. Mira, mira, manco. Jo l'he sembrat aquí, en aquest racó. Un bon forat, un bon clot, així. Molt bé, és tot una professional. I ara ficarem el bulbo. Sí, sempre si fitxes, si no et sap greu, vols, aquí. I li fiquem un poquet de terra. Vols sembrar tu també? Li deixes? Sí. Sembrarà na Clàudia. Ostres, que bé, Ja, amb la punteta per amunt. La punteta per amunt. Sí, exacte. I ara llevem aquest arròs un poc gros i agafem les més petites. Això és el meu hortet. Aquí m'agrada sembrar... Molt gran, M'agrada sembrar el que és plantes de jardí. Estic preparant sembrant una parra, a més si guany me va bé. He sembrat uns arbres també i el que és sort, lletugues, faves. Molt bé. En castellà vol dir tirar beques, que són els pèsols de bogí, i m'agrada passar ratos lliures. Vinga, carinyo, Laura, m'ajures? Sí. Clàudia, m'ajures? Ja m'agafes això, carinyo? Clar. Vinga, anem. Ai, se m'ha oblidat una cosa. Ah, sí, ese. Home, anem.